jo tinc 50 anys i la meva generació és la generació de que quan la transició encara eren molt joves, no? Per lo que tot el tema de l'11 de setembre l'hem viscut d'una manera molt diferent. Primer per una part generacional i per una altra per el meu ofici. Clar, jo l'11 de setembre solo tinc un record, que és que me tocava treballar cada dia, no? L'11 de setembre més emocionant que jo recordo és el de 1976, és a dir, feia un any que havia mort el dictador. Estàvem a punt d'iniciar una transició cap a una democràcia, cap a una llibertat, i de sobte va ser permès, tolerat, una reunió a Sant Boi per celebrar per primer cop, després de molts anys, l'11 de setembre. I l'ambient que es va viure en aquella plaça, rodejada de policies però que ens deixaven celebrar, va ser un ambient molt emocionant. Cap altre 11 de setembre l'he viscut amb aquella intensitat. Hasta el año pasado, para mí el 11 de septiembre iba asociado al golpe de estados en Chile y al atentado en Estados Unidos. El año pasado creo que cambiaron muchas cosas y creo que para gente como yo que venimos de fuera, ahora se asocia mucho más el 11 de septiembre a algo más catalán. De l'11 de setembre tinc el record de l'últim 11 de setembre, que és l'únic cop a la vida que he anat a una manifestació. A mi no m'agraden gaire les multituds, no sóc de colla, m'agrada anar sola, però al mateix temps hi ha hagut moments de la vida en què he anat a partits de futbol o a concerts i sentir-me part de la massa m'ha agradat molt, m'ha fet gust. Me'n recordo el concert de Leonard Cohen, d'alguns partits del Barça mítics, de sortir amb la gent i dir, ostres, tenim alguna cosa en comú. I l'11 de setembre aquest em va passar igual.